en clúster és fonamental estar present en fires i congressos que es desenvolupen i que tenen com a focus principal el packaging. És per això que estarem aquest any al Pick and Pack del 8 al 10 de febrer a Madrid, on hem coorganitzat el Congrés Nacional de Packaging 4.0. A més, estarem organitzant també intercanvis amb altres empreses a la Nuga Food Tech, que es durà a terme a l'abril en Alemanya, i també a l'ISPEC, que és un dels punts fonamentals per la indústria, on tindrem un espai col·laboratiu amb 12 empreses i també un espai on farem conferències. Contacta'ns per a més informació.